A l'estiu va ser la calor i l'aiguat que va caure en el darrer duel dels Dragons a l'estadi municipal. I ara l'hivern és el fred i les baixes temperatures que arrosseguem en les darreres setmanes. Tot plegat fa que l'estat de la gespa de l'estadi no sigui l'adequat i que el Reus Futbol Club Redis i la Fundació Futbol Base Reus, usuaris de l'equipament, en siguin els principals damnificats. Fons municipals expliquen textualment a Canal Reus que s'està invertint en tot el que permet la climatologia actual, però que fins que no arribi el bon temps, és complicat que la gespa torni a un estat òptim. També detallen que un cop millori la temperatura s'intensificaran les actuacions perquè es recuperi totalment. D'altra banda, s'ha baixat la càrrega d'ús del camp al mínim possible per no malmetre més la gespa. És a dir, que tant Reus com Fundació només podran trepitjar l'estadi per jugar els seus corresponents partits de Lliga.